cada Nadal em dirigisc a tots vosaltres amb un profund sentiment de proximitat i gratitud. Esta data tan assenyalada ens convida a detindre'ns i reflexionar i mirar amb esperança cap al futur. Este 2025 ha sigut un any marcat per molts reptes. Obres inacabables que s'allarguen en el temps, la nova llei FP, però també avanços que hem aconseguit gràcies a l'esforç de tot el claustre. En cada racó del centre hem pogut veure com la col·laboració, el respecte i la capacitat de superació continuen sent valors essencials que ens uneixen i ens enfortixen. Vull recordar especialment als que han travessat moments difícils i al professorat del CIPFP La Costera, que aquest any ha superat moltes adversitats. En aquestes dates nadalenques us convide a renovar el nostre compromís amb la convivència. Espere que la il·lusió i l'esperança que acompanyen estos dies siguen un impuls per continuar treballant junts per a un futur millor. Us desitge un bon Nadal. En companyia de les vostres famílies i els vostres sers estimats. Moltes gràcies i bona nit. Se m'oblidava. Si voleu fer algun detallet, vos aconselle este llibre.